poques veus contemporànies reuneixen el caràcter i la versatilitat que exhibís Eva Denia. Magnífica en qualsevol dels territoris per on s'ha endensat. El jazz, la cançó francesa, la música tradicional o la cançó d'autor. La calidesa vocal del seu timbre i una tècnica interpretativa molt treballada li permeten deixar en tots els camps l'empremta de la seva poderosa personalitat. Obri el teu jardí, que ja és primavera. L'ocellet al niu i al prat la rosella. Posa't en camí, que en sentir-te el pas la llavor que dormia es desperta. Deixa el teu recer, que ja és primavera. Ja ha passat el temps del calla i espera. Castellets al cel, llum a la ciutat i una plaça on la gent ja s'aplega. El carrer és teu i teua és la terra. Teu és el clavell i el cor que batega. La remor del vent, la sentor del mar, l'esperança que torna novella. El carrer és teu i teua és la terra. Teu és el clavell i el cor que batega. La remor del vent, la sentor del mar, l'esperança que torna novella. La la ra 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 pa ba ba ra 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 la ra ra ra. Va va la ra ra da ra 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 da da ra ra pa pa da ra da ra ra da ra ra da da ra pa di ra ra da ra ra da da ra ra da pa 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 di ru da pa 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 di ru da ti ru da ra ti ru da ra ti ru da ra da im de ti ru da ra ti ru da ra ti ru da ra da im de tip ti a Tip-ti-a, tip-ti-a, da-ba-da. Tip-ti-a, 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 da. Quants anys feia que no venies a Venècia? Molts. Ja fa potser 15 anys o per ahir. Vaig vindre a veure una cosina meua que conservava la caseta que tenia des de la infantesa i vaig vindre a veure-la, però des d'aquest dia igual feia 15 o 20 anys més que no venia. Són els meus primers records d'infantesa. Precisament al final d'aquest carrer teníem una caseta on vaig passar aquells estius interminables, que eren llarguíssims, i després ja se'n vam anar a la platja de Gandia, a estiuar, i ja per així no van tornar. Però jo encara ubique així la meva infantesa i tinc molts records. Sempre la referència són els meus cosins i esta casa que, bueno, està una miqueta canviada, però en essència està ahí. Anem a veure. Sí. Pues esta és la caseta. Mira, el nisprer encara està ahí, el mateix. La caseta no està igual, però en essència sí, l'essència està. Quants records, Se conserva, sí. Ja cantaves així? No recorde, jo era molt xicoteta. Jo me recorde, ja més cantant, me recorde en casa, en Gandia, en el pis, que jo cantava sempre, en una passió, i quan acabava, a vegades els veïns pel pati interior m'aplaudien. Passava les vesprades del dissabte en la meva iaia materna, que a ella li agradava moltíssim cantar, i de fet,
em diuen que jo he heretat la seva passió per la música i, segons ma mare, la seva veu, que tinc la veu exactament igual que ella, diu. De fet, va ser la meva primera influència musical. Apareixes en escena en un moment molt crític per a la música en valencià i ho fas traduint al valencià grans estàndards del jazz, una cosa sí, molt rara en aquest temps. Sí. Com se t'ocorre això? Jo havia passat molts anys sense fer música, no sabia molt bé per on tirar estilísticament i havia d'abandonar la música. I a finals dels 80 vaig començar a juntar-me amb uns amics a fer jazz i vaig començar a muntar repertoris i a partir d'ahir vaig començar a atrevir-me a versionar i poquet a poquet vaig fer els meus grups i vaig començar a cantar en valencià estàndards de jazz fins que vaig publicar en el 99 el disc Adeu Tristesa, que són estàndards. Què vols que te diga? Era una cosa rara en el moment perquè en la música en valencià, que hi havia molt poca, el tema del jazz no s'encaixava molt. I en la música de jazz el tema del valencià no ho acabaven de veure. Me vaig quedar ahí en terra de ningú, però bueno, al final jo crec que el temps m'ha donat un poquet la raó perquè la tendència és ahí, no? En la música del jazz és a portar els estàndards al teu terreny, ja siga en valencià, que hi ha molts cantants que ara ho fan, considerar que el jazz és un llenguatge i que a partir d'ahí es pot portar a qualsevol terreny, a qualsevol llengua o repertori. I sempre he tingut el meu públic. Clar, no massiu, perquè aquestes coses que no eixes en la televisió ni en la ràdio, pues clar, el boca a orella va molt poc a poc, però sempre he tingut el meu públic que li ha agradat. He fet molts experiments, molts exercicis d'estil, d'alguna manera, i ara justament el jazz pues no faig, no em dedique. I ara em començaré a conèixer, dic, vaja, una miqueta tard, no? T'has posicionat també respecte a la falta de presència femenina en el món de la música valenciana. Sí. A què creus que es deu això? Bueno, jo no crec que és en la música valenciana, és en la música i és en la vida, és en tot. O sigui, les dones no tenim presència en quasi cap lloc. Nosaltres vam començar algunes dones a cridar l'atenció en les xarxes socials sobre els festivals de música, els cartells que apareixien, que eren tot homes, no? I diem, bueno, n'hi ha més homes que dones, evidentment, però n'hi ha dones també. El que no se pot és silenciar-les, ignorar-les, i se'ns fa cas una miqueta, però és un treball que cal anar fent-lo i no descuidar-se. I no deixar, no passar ni una, no deixar que ens mengin el terreny. Fer-nos còmplices de moltíssims homes que estan per la nostra causa, també. No estem en contra de ningú, sinó estem al costat uns dels altres i lluitant per una societat millor, ni més ni menys. Hi ha més racons de Gandia que te recorden també a la teua infantesa, a la teua joventut. Quins són aquests? Sí, n'hi ha molts, perquè jo és el meu poble, la meva ciutat, jo m'he criat. No sé, jo recorde molt un raconet, bueno, el centre antic de Gandia, el raconet on estava la llibreria Concret i Casa Tano, que eren més que una llibreria i més que una cafeteria, perquè eren centres de reunió dels joves inquiets, diríem compromesos, l'època de la transició. Allí me vaig trobar una vegada Vicent Andrés Estellés i me va acompanyar, ell me va dur a Concret i em va regalar un llibre de Mercè Rodoreda, Tots els contes. I allí, en concret, pues, jo tenia moltes amistats que m'aportaven molt. Vull dir, allò era més que una llibreria. I jo què sé, qualsevol racó de la Gandia antiga és molt bonic, no? La platja, per descomptat. La platja era allò que més em feia somiar. En els dies clars, es veia Formentera, una ombra. I clar, aquesta presència constant de la mar a mi m'ha marcat i la trobo a faltar perquè avui dia pues, no visc davant de la mar. Si te pareix, anem a passejar a la platja, sota la sintonia de Besades de Sal. Molt bé. Anem. Anem. Era l'estiu un temps que mai no acabava. Llargues eren les hores
d'aquelles nits. Màgic era el fanar que ens il·luminava, fet amb la poca traça dels nostres dits. Sempre la mar present com una gran bassa, platges que s'endevinen en l'horitzó, sempre anhelant pujar en aquella barca, fer-se a la mar abans que s'aboque el sol. Lligueu-me al pal de la vela que vull sentir cantar les sirenes. Lligueu-me fort a la barca que vull deixar-me tentar per elles. Les veus que venen del mar toquen els cors i estenen les ales. S'emporten els mariners que enmig la nit gosen escoltar-les. La quilla besa la mar i va pintant-li rius de bromera. Lligueu ben fort el cordell que en l'horitzó hi ha una illa petita. Si no s'enfaden els déus, tocarem port quan es gira el dia i en reben sa vine i olor de romer, volar de gavines i un cel transparent, arenes rosades que oculten corals i dunes que amaguen besades de sal. Besades de sal, quina cançó més bonica i, a més, gràcies. Segur que composada en una platja com esta. És una mescla de la platja de Venècia i la platja de la Uir de Gandia, que és el trosset verge que queda. Quan jo era menuda hi havia més, dirien que hi havia més trossos verges, hi havia més dunes i tot, però ara és el reducte. I un poquet és aquesta platja que m'ha inspirat alguns fragments de la cançó, no? Alguns passatges de la lletra. També està Formentera, que era el lloc en el que jo somiava des d'ací i que va arribar un moment que vaig poder anar ja de més major. És un poquet aquest trajecte, aquest horitzó, aquest anhel d'aventura també que vull expressar en aquesta cançó. Quan era abril, l'últim disc teu, és un disc, la veritat, molt, molt especial perquè en ell tractes tots els estils que has anat treballant en tota la teua trajectòria. Era una manera d'expressar la teua veu més personal? Jo anava composant conforme me venia, no tenia res pensat. La temàtica de la infantesa pues, me portava a la mar i a la mar pues, me portava aquesta espècie d'habanera.
quan la va sentir la meva cosina, em va dir que li recordava les Marellaes que cantava son pare, així a Venècia. I jo no havia sentit mai a son pare cantar les Marellaes, però bueno, es veu que aquestes coses van per l'aire, d'alguna manera, i se van arreplegant, i vaig fer una manera que, bueno, que d'alguna manera recollia esa cosa popular. I què es recorda ja d'Haití? Per què aquesta posició tan clara davant de catàstrofes com la d'Haití, per exemple? Clar, el tema d'Haití va ser que jo vaig escriure un poemeta quan va passar aquella catàstrofe que crec que ens va tocar a tots molt. I el tenia per un calaix i quan em vaig proposar fer un disc només de cançons meues, vaig recuperar aquest poema i el vaig musicar. I ahí va quedar aquesta cançó Haití. La ira de tots els déus, la indiferència dels àngels, l'avarícia dels mortals, la hipocresia dels frares, la tirania d'uns pocs, la codícia dels que manen, la impotència dels esclaus, la soledat dels que ho saben. A tu aniria si hi haguera camí, si entre les runes trobara la senda. A tu aniria si hi haguera estrela que vulga dir-me per on he de seguir. L'esperança que no mor i el dia que no desperta, la melangia del port, la ressaca de la terra i el temps que ho esborra tot i el dolor que ara és oblit. Qui pensa i en aquest món, qui es recorda ja d'Haití? A tu aniria si hi haguera camí, si entre les runes trobara la senda. A tu aniria si hi haguera estrela que vulga dir-me per on he de seguir. Que ho esborra tot i el dolor que ara és oblit. Qui pensa i en aquest món, qui recorda ja d'Haití? Què suposa per a tu aquesta llibreria? Bé, jo crec que és una de les llibreries que són hereves de l'esperit d'aquella llibreria concret que te comentava des, que és més que una llibreria, és un lloc, un espai cultural, on es fan presentacions de llibres, on és una miqueta més que un negoci, no? És un, a més, està duta per gent que estima molt la cultura, la literatura, on posen els nostres discos, no els meus, sinó és de... És, cantants i grups valencians, i de fet se venen molts discos perquè posen interès, no?, en que la música s'escolte. Parlem dels teus discos, sí. D'aquest repertori tan ampli que tens. He explorat molts camins fins a arribar a trobar un poc la meua veu, no?, que és, jo
crec que este últim disc, en el qual per fi fas les meves cançons, no? On es veu tota aquesta mescla d'influències que tinc. El primer disc, mira, és aquest, sí, que es diu Adeu Tristesa, en el que jo versiono el valencià estàndard del jazz. D'esta manera comença la meva història en la discografia, no? Tinc este camí, no? I després tinc altres camins, com per exemple la música francesa, que està paral·lela d'alguna manera a altres treballs. No? Jo des de molt jove he escoltat la música francesa, especialment de l'autor Brassens, diríem el cantautor més important en Europa, de la cançó europea. Té unes cançons precioses, és un melodista impressionant. Més enllà del plaer d'escoltar-lo i d'interpretar-lo, està l'obligació de conèixer-lo per a tot compositor de cançons, perquè és l'escola, és la nostra escola. En este món de festivals de Brassens, que fan moltíssims a França, pues em coneixen prou i em criden. Està molt bé, perquè en França es nota la cultura i com el respecte i que tenen pel músic i ens tracten tan bé. I com arribes a la música tradicional valenciana? Fa molts anys jo vaig començar a anar al Cant al Ras, un festival que es fa a Massalfassar, gràcies a un amic, a Toni Torregrossa, que em va punxar, no? Perquè em va passar material perquè jo l'estudiara. I jo vaig descobrir ahir coses que em van agradar molt i vaig començar a treballar-ho. I paral·lelament, el meu germà, que és un músic de jazz però també és un cantador de flamenc, estava també treballant el tema. I ell i jo ens enviaven coses. I mira què he trobat, mira que bonic. I un dia el meu germà em va dir, prepara't que vaig a fer un disc i vull que participes. Total, ell va fer el grup La Nova Rimaire, va traure aquell disc en el que jo vaig cantar i vaig fer lletres i vaig col·laborar prou en aquell disc. Però després, clar, era una gran banda que era molt difícil de rodar i ja ell va començar a rodar-ho en format xicotet, en el que jo, no podia estar. I jo ja tenia el cuquet que m'havia picat i vaig començar a dir, doncs jo vaig a fer el meu projecte. I és quan vaig fer el Evadenia Trad Quartet i vaig traure este disc, que es diu Un altre cantar, on jo recreé cançons tradicionals, diríem, es porta al meu terreny, escric lletres noves per a melodies antigues, i vaig fer un treball que vaig disfrutar moltíssim en ell. I poc després va sorgir l'oportunitat de crear l'homenatge a Estellers, Si es veus per al poeta, que tenim així el disc, sí. I este disc, bueno, va ser una cosa que va anar a rodar, perquè en un principi era simplement s'ajuntar amb una sèrie de dones procedents de la música tradicional, la majoria, i ens ajuntaren per a fer un homenatge a Estellers que va anar evolucionant i va acabar en un disc i en un espectacle que ja fa 3 anys i mig que rodem. I en el teu últim disc, en Quan Abril era Abril, canvies una altra vegada d'estil i te'n vas cap a la cançó d'autor. No estàs còmoda fent el mateix? A mi m'interessa un llenguatge i jo sóc molt de entusiasmar-me, no? I jo descobrís la música tradicional i el llance de cap i faig una immersió total i això acaba en un disc. Però una vegada jo m'he apropiat ja d'aquest llenguatge, necessito expressar-me ja d'una manera més lliure i comencen a eixir-me les cançons i m'eixen i m'eix tot allò que jo he après. M'eix la cançó francesa i m'eix el jazz i m'eix la música tradicional i al final pues, t'expresses utilitzant el llenguatge que has après. Però jo crec que tot això anava perseguint això. Estava jo creant-me el meu propi idioma per a poder fer aquest treball. A qui li oferixes el paraigua? A ningú en particular. Simplement és una cançoneta... Bueno, el paraigua és una cançó de Brassens que jo he volgut incloure en este disc. És la primera vegada que jo versionava Brassens perquè sempre l'he cantat en francès, perquè em mereixia molt de respecte i perquè m'agradava cantar-lo en francès. Però en este disc jo considerava que havia de ser tot en valencià i que era l'oportunitat per a homenatjar a este autor que m'ha donat tant, no? Del qual he après tant. I el paraigua el que vaig fer va ser
fent una versió molt fidel a l'original, però em vaig permetre la llicència de feminitzar-la, posar-la en femení, simplement. Anem a escoltar-la. Sí, gràcies. Plovia fort i ell caminava desprotegit per la ciutat. Jo casualment duia un paraigua que algun amic li havia furtat. Tímidament vaig acostar-me per si el podia rescatar. Vaig oferir-li el meu paraigua i ell agraït el va acceptar. Un racó li oferí d'un paraigües petit i al seu flanquet ha estat la mel. Un racó m'ha cedit d'un petit paradís i amb un dit he tocat el cel. Ja de camí va ser tan tendre escoltar junts l'aigua cantar. Quan queia sobre el meu paraigua i tant em feia somiar. Jo hagués volgut que aquella pluja fora el diluvi universal per a passar 40 dies, 40 nits al seu costat. Un racó li oferit d'un paraigües petit i al seu flanquet ha estat la mel. Un racó m'ha cedit d'un petit paradís i amb un dit he tocat el cel. Els camins també en tempesta van a parar a algun país. Ben pront el seu feu aturada a l'horitzó del meu delit. Em va anunciar que hi arribava i es va mostrar molt agraït. Me'l vaig mirar com s'allunyava alegre cap al meu oblit. Un racó li oferit d'un paraigües petit i al seu flanquet ha estat la mel. Un racó m'ha cedit d'un petit paradís i amb un dit he tocat el cel.